L'arquebisbe de València, Monsenyor Carlos Osoro, va presidir ahir la missa inaugural de clausura d'una nova comunitat de religioses en l'Olleria, pertanyent a l'Institut Servidores del Senyor i de la Verge de Matarà. La cerimònia, que va tindre lloc a les 6 de la vesprada en la capella del convent de Sant José i Santana, acompanyaren al prelat religiosos, religioses i sacerdots, entre ells el vicari episcopal per a la vida consagrada de l'arquebisbat, José María Siller. Així participaren el superior de la província de la Nostra Senyora del Pilar, al que està adscrit aquest institut, Miguel Soler, així com la superiora provincial, Maria Meritxell, el vicari regional, José María Pallà, el retor de l'Olleria, Emilio Esteve, religiosos pertanyents a la branca masculina de l'institut, representants dels frares també instal·lats a l'Olleria, la superiora de la comunitat nova del convent, Maria Insa, i les altres 5 religioses que la conformen. A l'Eucaristia no van faltar l'alcalde de la localitat, així com regidors del consistori. Les religioses servidores del Senyor van arribar a la fi del mes de maig al monestir de Sant José i Santa Anna, substituint d'aquesta manera les germanes agustines descalces instal·lades en el convent des de fa 400 anys fins a l'any 2009. L'arquebisbe de València, don Carlos Osoro, es mostrava molt content perquè el convent de l'Olleria es torni a ocupar. El momento que hemos vivido aquí en l'Olleria es especialmente importante porque no es fácil el abrir monasterios de vida contemplativa en esta cultura en la que estamos, ¿no? Aunque es verdad que se atisban circunstancias en las cuales hay una sensibilidad, especialmente en la gente joven, para descubrir esta dimensión contemplativa de la vida cristiana. Y esta es una realidad, ¿no? La estamos viendo en las edades que tienen estas religiosas que acaban de abrir este monasterio, ¿no? Una vegada va finalitzar la missa, l'arquebisbe es va dirigir a l'Ajuntament de la població per signar el llibre d'honor de la localitat. L'alcalde de la població es mostrava content també perquè el convent es torni a ocupar i demanava a la població que demostren, com sempre ho han fet, la gran hospitalitat que els caracteritza. Avui és un dia, com dic, de molta alegria, de molta satisfacció per al poble, perquè torna a cobrar vida este monestir que ha sigut tan volgut i amb tant carinyo recordem tots els veïns i veïnes de l'Olleria. Des d'ací voldria donar-los a les noves germanes, desitjar-los una feliç estància i que aquesta estància siga per molts anys i demanar al poble de l'Olleria que demostre aquesta hospitalitat, aquesta generositat que durant 400 anys de vida del convent que s'ha volcat en les germanes que en un moment o en altre han estat ocupant en aquest convent. La nova comunitat de monges de l'Olleria es dedicaran al retir i l'oració a favor de la humanitat i de l'Església, d'acord amb la seva vida contemplativa d'adoració a Déu.